De Sant Francesc he après sobretot la font de la veritable alegria, que es troba en assumir la creu, en donar-te, en la mansuetud, en la paciència, sobretot amb el que et fan els altres. De Sant Francesc sobretot he après l'amor als enemics, que està al nucli de les seves escrits, de la seva experiència. L'amor als enemics, la mansuetud, la paciència amb els altres. I l'enemic no és el que està fora, sinó és el que conviu amb tu i et cau malament. Per tant, l'amor als enemics és de les coses que més he après de Sant Francesc. Després, l'enamorament de la pobresa, la vida senzilla, la vida simple, que dona alegria i llibertat. I també he après d'ell la familiaritat en la relació amb els germans, el demanar el que necessites, el cuidar-te dels altres. Sant Francesc deia que havíem de ser els uns als altres com una mare que es cuida dels seus fills, així ha de ser l'amor pels germans. Doncs jo això ho he après, ho he redescobert aquí amb Sant Francesc. I també he redescobert una cosa que per mi és molt important, que és la tendresa. La tendresa és la font de l'Esperit Sant en la nostra vida, i això la tradició franciscana ho té per tot arreu. I el sentit de l'humor, l'alegria, tot això que està lligat a la vida de Sant Francesc.